Bona tarda. Avui m'agradaria presentar-vos el llibre que jo us recomano, que és el llibre del Nen Filòsof, d'en Jordi Nomen. Crec que és una bona lectura tant per pares com per persones que tenen relació amb els nens, tenen contacte amb els nens, ja que fa una aproximació a la filosofia i com introduir la reflexió en els nostres infants. Us ho recomano perquè està molt i molt bé. Hi ha moltes activitats interactives i a més hi ha una petita aproximació al món filosòfic que per a aquells que no hi entenem de filosofia és molt profitós. Espero que us agradi.